Les 10 i 39 minuts per ser exactes i per ser digitals. El que no és digital perquè és humà, el bec, pràcticament el toco, en el bon sentit de la paraula, doncs és el nostre amic Josep Maria Raventós. Molt bon dia, company amic. Bon dia, Amadeu, bon dia a tots els sambollans i sambollanes disposats de nou aquí al safareig. Sí, senyor. Sí, com senyor. Tots els divendres. I avui, Amadeu, hi ha... Jo anava a dir tela, no, teca. Hi ha teca. Avui hi ha teca. Avui porto teca a... Per donar i vendre, que diuen. Sí, avui porto teca, llis de guió, bueno, màrqueting també porto, moltes coses. Avui faràs una mica de màrqueting? Va, posem-nos-hi. Avui, bueno, no sé, ja, el meu cap és fantàstic, ara una altra cosa és com el que dius després. No, segur. Comencem, Amadeu, amb... Bueno, ja ha començat l'estiu, la calor, ja comencen les sessions a totes les poblacions, o la majoria de poblacions del Baix Llobregat, de cinema a la fresca. Home, sí, és veritat. Sí. Cada cop la gent ja té més ganes de sortir. Bueno, de fet, ja tenen ganes de sortir. A més, de moment, massa calor no n'hem passat. Sí. Amenaça que ara ja comença la calor, però vaja. Sí. Molt bé. Però, bueno, aquí he vist que aquí a Sant Boi ja s'han organitzat sessions als jardins de Can Torrents. Sí, senyor. Ja s'han organitzat. No, i tant. Però compte... Sí, no, a veure, sí, quan comença la pel·lícula, quan vas a la sessió del cinema a la fresca, tot és bonic, tot és il·lusió, mira quina bona temperatura, mira, seurem aquí al terra, a la gespa, no, em porto una cadira de casa meva, em poso una tovallola, al principi tot és bonic, tot és alegre, però, compte, perquè com deia el meu pare, a veure, nit de cinema a la fresca, matí que el fisio s'empesca. Ostres, això és molt bo. Et faria res. Bo i real. Et faria res repetir-ho. I tant, i tant. Amb més, silenci. Sí. Silenci perquè la frase és potent. A veure. Sí. Nit de cinema a la fresca, matí que el fisio s'empesca. Déu-n'hi-do. Perquè tu, quan acabes de veure... Jo, almenys. Sí. Quan va... Però això, ara, en sèrio, ho deia el teu pare o això t'ho has tret tu de la mànega? No, això ho deia el meu pare. Ah, bueno, això ho deia el meu pare. Ho dic perquè aquesta dita no l'havia escoltat mai. Sí. Bueno, jo no sé d'on la va treure, però té tota la... Potser era de pròpia signatura. Jo suposo que sí. De fet, jo, quan vaig al cinema a la fresca, al fisio no et diré que vaig, però jo al matí següent... L'esquena, el coll de mirar cap amunt, el cul de la gespa, picadures... Mira, fixa-t'hi. Saps què vol dir això? Què? No, vull dir, és per acompanyar una mica... Que comença. És que en el moment que comença, que arribes, que t'asseus, tot és il·lusió. Sí, tot és molt maco, fixeu-vos. Sí. Mira. Vinga. Això és... I clar, quan surt, dient és ja que no saps com posar-te. Sí, quan diu dient ja és allò, hòstia... Nanos plorant. Déu, quin dolor. Mira, els mosquits allà picant. Com canvia la cosa. Sí, la síndria ja tot regalimant. No. Prou. A veure, aneu-hi. Sí, però... Amb prudència i preparades. I preparats. I sí, sobretot preparades. Ara us ho dic jo. Molt bé. Amadeu, doncs ara ve el tema que... Sí. Bueno, suposo que hauràs vist, i tots hem vist, les imatges frapants, no?, del atemptat que va sofrir el Donald Trump. Sí, senyor. Sí, veritat. I realment va ser com un miracle, no?, que aquella bala simplement li fregués l'orella. Sí que és veritat per centímetres podríem... Sí. No, per mil·límetres... Sí, mil·límetres. Per mil·límetres l'home és viu. I després, nosaltres l'hem vist, no?, hem vist la imatge de... Mira. Bueno, una mica. I després ja hem vist la imatge de Donald Trump que va sortir primer allà amb el puny aixecat i posteriorment, després de que ja passés per l'hospital, hem vist una imatge també que jo crec que s'ha fet icònica, on es veu el Donald Trump amb una vena de gasa o de vena a l'orella. L'has vist aquesta imatge? Sí, forma de coixinet. Sí. No sé com dir-ho. Sí. T'has adonat que dic que s'ha fet icònica perquè hi ha molts seguidors que després d'aquella imatge, ells mateixos, a les seves xarxes socials, apareixen amb una vena a l'orella. M'estàs dient que es posarà de moda banar-se, no sé si està ben dit, però posar-se una vena a l'orella? No, una vena a l'orella, un coixinet d'aquests. No et dic que es posarà. Ja et dic que s'ha posat de moda entre bastants republicans. Mare de Déu. Increïble.
Déu-n'hi-do, no? Vull dir, sí, aquella imatge, sí, de perfil a l'home d'aquella manera, amb allò blanc... Amb allò blanc allà. Vermell com està, que és vermell, clar, com un tomàquet. Vermell, i amb allò blanc... És una gamma de colors, no? Vermell, ros... Sí, és una gamma de colors. Sí, sí, és veritat, sí, és veritat. Però jo he estat analitzant aquella, sí, la imatge de la gassa que hi ha a la vena... Sí, sí. He arribat a una conclusió, i ara entrem a una subsecció de, sí, màrqueting. A veure. El màrqueting dels safarets. A veure. El màrqueting dels safarets. Aquella vena, sí, Amadeu, sí, no sé si tu estaràs d'acord, però allò sembla un sobao pasiego, posat al revés a l'orella. Hòstia. Tenim en ment el sobao pasiego... Pues ara que ho dius. Clar. Ara que ho dius. Al revés. Clar, sí, clar, sí. És com si tingués... La base, vols dir? El que nosaltres veiem és la base de paper blanc. Sí. Però el que és el pastisset, el sobao... Exacte. És com si estigués... Enclastat allà, enclastat a l'orella... I clar, jo he anat més enllà i dic, jo crec... Això és un sobao. Clar, jo crec que les empreses que fan aquests sobaos pasiegos, sí, estan, els està passant per davant, uh-huh, el tren del màrqueting per distribuir els seus productes per tots els Estats, sí, Units. Ara que ho dius... I ho estan desprofitant. I el que vaig a fer ara... Sí, sí. Vaig a trucar a una casa d'aquestes de sobaos pasiegos... Ah, sí? A veure si això ho han pensat i jo si ho faria... Per donar la idea, a veure si te la compren. Bueno, no. Per ells. Sí, sí. Va, truquem... A veure. No cal que diguem a on truquem o sí? Sí, truquem a Casa del Macho, a Cantàbria. Al Macho? Es diu Casa del Macho. A Casa del Macho. Va, truquem. A veure si ells... Hola, buenos días. Soy Raventos. Buenos días. Mire, soy Raventos. Le llamo de la radio de la República San Bolívar. No oigo nada. Hola, buenos días. ¿Me oye? No. No, nada. Vaya. Mira... Saps per què no t'escolten? No, perquè ja estan practicant el tema del sobao. Què dius? I el porten a l'orella per anar provant i no et senten. Escolta, Amadeu, dona temps de trucar una segona casa? Perquè fem una altra prova, va, i si no ja ho deixem. Truca a una altra casa de sobao. L'altre es diu El Andral. El Andral? Sí. Molt bé, vinga, va. A veure, El Andral. Mira, trucant. No, és que tu... És que clar, clar, tu li has preguntat, clar, diu, què m'hi oye? Diu no. No, però m'està escoltant, no? Dice no. Sí, sí, a veure, aquests ni són... de vacances, eh? O fabriquen sobaos. O fabriquen també, clar, també. Sí. No. No. Tallem? Sí. Tinc un altre número. Un altre? Un tercer? Sí, a veure, sí. Aquesta m'agrada... Trucaràs a totes les cases de sobaos. No, ja està. És que, clar, jo no em puc quedar amb això dintre. Jo això ho he de compartir. Ha contactado con Joselín Sobaos y Quesadas. Ah, carai. A través de esta conversación... Se puede recoger datos personales. Vaya, cuidado. Ya aposto, ya. Talla. Sí, ya está. Ya está. Ya está. Bueno, pues mira. A ver, aleshores, no... Ja, no estan a la guai. No estan per al cap d'estar. Sí, ara mateix... Ara ho he vist, clar. Podrien estar, ara mateix. Podrien tenir un comerç... Un altre. Este quin és? No l'has tret. Buenos días, dígame. Hola, buenos días. ¿Pero de dónde llamamos? ¿A dónde llaman? Sí. A Sobaos y Quesadas, Joselín. Ah, Joselín. Hola, buenos días. Buenos días. Mire, le llamo de... Soy Raventós. Le llamo del programa República Samboyana en Radio Samboy, en Barcelona, de nuestra sección de marketing. Y les quería hacer una consulta. ¿Ustedes han visto la imagen donde vemos a Donald Trump con una gasa después del atentado que ha tenido? Se había, aparece como una gasa blanca en la oreja. ¿Han visto esa imagen ustedes? Bueno, no se preocupe. Es decir, estamos en nuestra sección de marketing, sí, y yo les llamo, sí, para darles una idea y después ustedes con ella hagan, sí, lo que quieran. Sí, sí, sí. Si ven esa imagen, verán ustedes que esa gasa que lleva en la oreja tiene toda la pinta de parecer un sobao pasiego al revés. Entonces, no es broma, le estoy hablando en serio. Yo simplemente les comento que esto podría ser una gran acción de marketing para ustedes. Yo se lo dejo sobre la mesa a ustedes y que hagan lo que quieran con esta idea. Yo se la regalo. Y ustedes adelante, pero mírenlo, que yo creo que tienen aquí una gran oportunidad para distribuir sus productos por Estados Unidos. Muchas gracias. ¿Su nombre es, perdón? Noelia, pues les dejo aquí la idea y espero que sea de provecho para ustedes. Muchas gracias por su atención y muy buenos días. Vale, gracias. Hasta luego. Bé, entusiasme no massa entusiasme he vist. No, cap. Però sí, jo estava fent un regal. Però perquè s'ho rumiava, perquè ella anava processant, sí, el que, sí, tu deies, i deia, hòstia, aquest tio, aquesta trucada em ve del cel. Clar. És a dir, no sé exactament qui és, però aquest tio en sap.
Y claro, tú le ibas diciendo, hombre, no. Usted fíjese con el sobao que lleva en la oreja este hombre, que esto les puede ayudar. Y no, ya, sí. Ya, sí. Claro, pues sí. Ha quedat... Y fíjese, no. Cuando tú dices, se la regalo la idea. Sí. Digo, vale, gracias. Jo crec que s'ha quedat com dient no. Què està passant aquí, no? Ara algun passigui. Estan corrents cap a direcció. Tu creus? Dient, he tenido, perquè normalment la gent no són de sí. Reconèixer. No diran, un home m'ha llamat no, un senyor. No m'importa. He tenido una grandiosa idea. Què idea? Un sobao en la oreja de Trump és el que nos hará vender los sobaos en Estados Unidos. Reconec... Jo l'he vist sí? Com rumiant. Tu creus? Sí. Ostres, quina... Bueno, l'he vist com dient, hòstia, això m'ha caigut del cel. Clar, és que a mi... I he estat agraciada pels àngels, no sé. Jo crec que ets molt optimista, eh? Jo diria que la senyora ha dit... Déu-n'hi-do, A veure, és bueno, que... Jo ho he intentat. Sí, escolta. Ara, a partir d'aquí... La bona fessa t'avís en tot moment, perquè escolta. A més li has dit... Que solo quiero hacerle este regalo, o sea, sí. que no quiero claro, buscar nada más. Claro, tampoco voy a comenzar le voy a hacer un regalo porque suena... No, sí. Criptomoneda. Usted que vende. Claro. No, pero tú dices, no, que esto, esta idea, como dicen, sí. Os la, para vosotros, sí, os sí, la doy, ja, yo no quiero saber nada. Si yo tengo una fábrica, pues me la que está para mí. Y per això rumiaba, como dicen, hosti, cuidado. Ara segur que ja està mirant sí? Per internet el Trump amb l'orellera aquesta en forma de sobau. Pues mira, jo faré el seguiment aquesta setmana, a veure si veig que si fan alguna acció i si divendres veiem seria que... brutal. Sí. Però jo no reclamaré res, eh? Jo ja he dit que ja està. Jo bueno, ja ho he però compte, semblaràs el Lluís Bassat del segle XXI. Mira, clar, això no, sí. No, et reconeixerà tothom, això sí. Perquè això ha quedat clar. Aquí. Clar que has estat tu el de la idea, això has estat sí. Tu. Los sobaos, Trump. La idea, jo l'he regalat, però sí, és meva, d'acord, és meva, però està regalada, ja està. I en català, ja no et diré, els sobaos. Serien adormits, subats, dormits? Subats, els adormits... Pasiegos, no sé com traduir-ho. Sí, no sé si té traducció un sobao en català, seria una pasteta, una pasteta... És igual, però los sobaos Trump et faran trampar. No. Fantàstic! Brutal, ja el tenim. Fem una agència de màrqueting amb Déu. Sí. Vinga. No, podries posar musiqueta d'anunci? I tu mateix, eh? A veure... Com era el claim? Los sobaos Trump... Faran trampar. D'acord. Sí, has de fer la pausa. Sí. A veure com seria això. Va. Los sobaos Trump... Ah, no, en català. Però com és? Els sobats? Bueno, un sobao, pues, no sé, pots dir un pastisset o... Estic buscant la traducció, Però és que no deu tenir, això, sobats... No, què vols clar, que et digui, sobat també pot ser tocat, que també dius, lleig... Mira, si busques la... Sobeu-vos. No seria això. No té traducció perquè pues mira, és una cosa típica. Tu has de dir los sobaos. Los sobaos, Trump et faran trampar. Ja ho tinc, vinga, ja ho tenim. Ho provem. Vinga. Va, atenció. Vinga. Los sobaos, Trump et faran trampar. Ja està. O són ben trempats. En català vol dir que estan alegres, que són contents. Funciona, eh? Sí, bueno, funciona, ja t'ho diré jo. A veure, a veure si algú d'aquestes cases de sobaos t'agafa la idea. Jo estaré pendent con sobaos José. Serem els primers amb treure'ns el barret i reconèixer com el geni de la publicitat del segle XX. Veus, humor, comèdia, màrqueting, tot. I ara, vinga, ara hi ha consells per a l'onada de calor que tenim entre avui i demà. Va, els consells del reventós. Bueno, realment no són meus, són consells que ha penjat a l'Ajuntament de Sant Boi, a la seva web. Molt bé. I he pogut comentar alguns, a veure... Va, perquè, clar, va, deixa'ls anar. Diu, consells per casa, per exemple. A veure. Diu, controla la temperatura. Home, ja m'agradaria a mi controlar la temperatura, si pogués. Clar, suposo que deu voler dir... compte, mireu ben bé quina temperatura fa. Sí, bueno, però si no tens aire condicionat a casa teva, no pots controlar la temperatura, no pots sortir al balcó i fer baixar, pujar, no ja, es pot. No, suposo que no se refereix a nivell general, no. No, és controla. No. Perquè el que pugui controlar la temperatura serà alguna cosa més que un geni. Clar, ja estem parlant d'un altre tema. Sí. Després diu, estigues a les estances més fresques de casa teva. Jo hauria d'estar tot el dia al lavabo, aleshores, que és on no toca el sol. Al lavabo. Però no puc estar tot el dia al lavabo, jo. Perquè la nevera no és una estància.
No, ho dic perquè... Anem a veure. Si la nevera és molt gran, molt gran... O... Si tens una càmera frigorífica... Clar. Que et dediques a congelar croquetes... Sí. Clar. No ho sé. Has de tenir tota una habitació que sigui una càmera frigorífica. Aleshores, sí. Sí. Doncs mira, però clar, això a casa no ho veig. Això no pots fer-ho. A veure, consells al carrer, diu... Al carrer. Diu, evita el sol directe. Home... Hi ha algú que vagi buscant el sol pel carrer? No, home, no. Mira, jo evitaria fins i tot a l'indirecte. A l'indirecte també, no sé tot, no? No, sí, sí. És així. Què més? Diu, porta una gorra o barret. Bueno, moment. A veure, si aquesta es gent... Cau, no... Sí, bueno, però no pensa en la gent que tenim el cap gran, que no... A veure... Sí, home, però deuen haver-hi gorres de totes les mides. Sí, però... No sé, jo... Quan tens el cap gran, la gorra no és un amic. No és una amiga, la gorra. N'hi ha, que depèn del barret que es posin, li s'hauran de posar matrícula i tot. Aquí està el tema. Assegurança. Assegurança. Més documents que un patinet elèctric. Sí. Clar, no... Sí. Bueno. Més consell. A veure, diu, utilitza roba que no sigui ajustada. Si jo ni a l'hivern vaig amb roba ajustada, tu creus que jo ara, a l'estiu, aniré amb roba ajustada? Ja. El més folgada possible, allò que dius... Sí, però és lògic, això, no? Ai, sí, perquè quan és allò tan enganxós... Bueno, jo no sóc amic de portar roba slim. No. Diu, altres recomanacions, diu... Va, beu molta aigua i fins i tot sense tenir set, compte. Perquè si veus molta aigua sense tenir set, a mi m'ha passat que dius, mira, estic avorrit, vaig a beure aigua i semblava un espersor. Tu has begut aigua per avorriment. Sí. És a dir... Hòstia, ja està avorrit, eh? Estic molt avorrit, aquesta pel·lícula no m'agrada. I la teva dona diu, on vas? Vaig a beure aigua. Vaig a beure aigua. I se sent... Quan veus molta aigua i ja no entra més... Mira. Allò, si esteu avorrits, beveu aigua. Allò és un festival, eh? O sigui... Escolta'm, i quan estan avorrits els peixos, què fan? Els peixos beuen aigua? No, treuen la boca i agafen aire. Sí, però jo et pregunto, beuen aigua? Que? Però és salada, no és bona l'aigua salada per beure. Per això et dic... Deu tenir un filtre. Deu tenir un filtre. Com les mossis. Va, això ja en parlarem un altre dia. Va. A veure, altres consells, diu... Evita els menjars molt calents i passats. Un peix amb esmosis? Clar, això és una malaltia? No, clar, aquest peix m'ha agafat esmosis. Té esmosis. Aquest peix m'ha agafat esmosis. Perdona. Passem una altra cosa. S'ha pedo gelocatil després dels menjars. Passem una altra cosa. Diu, altres consells. Diu, evita els menjars molt calents i passats. A veure, mira, precisament... Això... Però passats... O pesats. Passats de... No, clar, és que tu has fet servir la S sorda. És que jo no les controlo bé, les... Per això et dic, el menjar passat l'has d'evitar, perquè si ha caducat, anem malament. Vale, no, jo vull dir... Com és? Pesats. Pesats. És que no controlo jo bé. Pesats. No passats. Pesats. Eviteu també els passats. Sí, també, però jo parlava dels... que pesats. Pesen molt, sí. Els pesats. Sí. Ara ho he fet bé. Però això què vol dir? Mira, faig un exemple. Explica'm-ho. Això seria el clar exemple d'un amic teu que fa molt de temps que diu, sí, et convidaria a dinar, sí. I arriba aquesta avui o demà, per exemple, i diu, mira, vaig a convidar-lo avui. I et truca i et diu, mira, et convido avui, amb la calor que fot, a menjar una escudella i cardolla. Vale? Clar, amb cigrons, a tot allò. Clar, a l'amic, aquest que convida, ja sap que tu li diràs... Que no, però per què ho fa? Precisament per això. Per evitar-se de... Efectivament. Doncs, si et truquen per convidar-te una cardolla... No. Diu, sí, ara mateix. I li dius, clar. I la cardolla la porto jo. Clar. Perquè vegis que també vull col·laborar. Això és un altre tipus de cita, de cita textual, vull dir. Sí. Textual. No, però... Ah, que la porta... Clar, dius, ja la porto jo, la cardolla. Home, jo no ho faria perquè aquest tio el que vol és... Ha de convidar ell, eh? La qüestió és de convidar. Sí, perquè cardolla fresca... T'imagina't. Fins al dia d'avui... T'imagina't. Un gelat de cardolla. Imagina't. Si anem a la fresca gelat i cardolla. Gelat d'escudella. Aquests gelats que treuen aquests que fan coses així... Pues espera que... A veure si... Gelat de botifarra. Tu imagines? Home, doncs, escolta, perquè... T'ho dic perquè, com que avui vas de màrqueting, sí. Ja prou que has demostrat amb aquella bona gent de Joselín, Joselín. El Joselín i sus muñecos. Una altra vegada. Ja
tornat a sortir. El Joselín és rubi. Bueno, va, tira. No, ja està, la qüestió és aquesta, que és com, això és com aquesta gent que es casa entre setmana, per què? Perquè la gent no hi vagi. Però aquest igual, diu que, mira, que, vine a la meva boda, que he contractat a José Luis meus muñecos. No, no, deixa, no vinc. Escolta, haurem de deixar-ho aquí. Vaja, bueno, pues, hem de deixar a l'últim moment Mirinda per la setmana que ve. Sí, això és el que anava a dir-te. Estic fent gestions, estic fent gestions per buscar... l'ampolla Mirinda i no estàs... Bueno, compte que a lo millor no arribo al nivell que estava estipulat. Ja. Això ho sabrem la setmana vinent. Però jo ja està preparat per si a cas. I hi haurà Mirinda, ja en parlarem. Ja en parlarem. Ja bueno, escolta'm, agenda ràpida i agenda, sí? Sí, bueno, el 26 de juliol, divendres, a les 8 i a les 10, sí? Fem el Vull ser millor català amb el Dani Morlà i jo mateix a la sala L'Escrit de Barcelona. Humor i català, no. Què Volta, més vols demanar? La setmana vinent hi penjam el cartell i tot. Ah, sí, ja us ho passaré. I tant. Molt bé. Doncs, escolta, bon cap de setmana. Igualment. A continuar, i si et conviden a Cardolla, li dius que no. Directament. No, que no et convé. Negatiu. Que vagi molt bé. Estimades i estimats, gràcies...